Bé, continuem la nostra jornada. Passant del més general al més particular, coses que els matemàtics, sobretot a l'antiga, el que ens fèiem a la facultat quan érem joves, es passava quasi sempre del més general, després anàvem particularitzant i després fèiem problemes, no? No sé si és el millor a l'hora de fer classe, no? Però abans ho fèiem, no? Bé, doncs, passem del més general, el marc general de l'Educat 1x1 que ens ha descrit en David, a una eina. Després passarem als continguts que penjaran d'aquesta eina, no? Però ara aniríem per l'eina. De fet, aquesta eina, tal com ja ha dit en David, l'hem anomenat ARC, que voldria dir aplicació, programa de recobriment curricular, no? De fet, el que nosaltres plantejarem ara serà veure, per un costat, la idea, molt breument, l'evolució del projecte, el sistema d'entrada de continguts i el procediment de difusió. Anem per la idea. En principi, situem-nos 2 anys enrere, el CREAMAT comença a funcionar, i ens trobem per un costat en què hi ha una abundància de recursos fets per moltíssim professorat que ha treballat i que té coses a vegades molt diverses i molt disperses, no? I per l'altre estem estrenant un nou currículum, no? Com podem apoyar, donar suport a la implementació d'aquest currículum, també intentant aportar tots aquests recursos diversos i dispersos, no? I va ser així com vam començar a pensar, junt amb un grup de professors que en aquell moment tenien llicència d'estudis, i vam formar tot un grup de reflexió sobre com muntar un banc de recursos de tipus divers articulat sobre el currículum, no? Aquesta era la primera idea. Es tractava una mica d'aquest esquema, no? Per dir-ho així, el currículum, i després recursos que nosaltres els anomenem elements. En aquell moment ens va semblar que era la paraula més oportuna. De fet, és un recobriment topològic, va pels matemàtics, no? I per tant serien elements de recobriment, i pretendríem que cada un d'aquests recursos estigués ancorat amb ítems curriculars, de manera que quan nosaltres busquéssim des del currículum un ítem, se'ns suggerissin aquells recursos que estan ancorats allà. Però després veurem que volíem que hi haguessin diverses capes de recursos. Després veureu que això té importància des del nostre punt de vista. I volíem fer un pas més, que és, i aquest pas és una mica més recent, ja és d'aquest any, que és lligar aquests recursos proposant itineraris, que abans ho comentava en David, no? Itineraris que puguin constituir, de fet, tot un curs o un, diguem-ne, pràcticament un mes de classe o més, I així va ser com va sorgir la necessitat de fer un programa que fes això, bueno, que fes, que gestionés això, no? Que era l'aplicació de recobriment curricular, no? Així es neix l'ARC. L'ARC volíem que tingués 4 característiques, i això va ser el que vam estar reflexionant més, no? Per un costat, permanència, és a dir, que fos un contenidor sòlid, que els recursos que s'hi van aportant quedessin d'alguna manera, no? Que no es perdessin en el forat negre digital, per dir-ho així, no? Després que fos complet, no? Que pràcticament tot ítem curricular fos recobert per alguns recursos, no? Una altra qüestió que volíem, una altra característica, la tercera, és la multimodalitat. Nosaltres pensàvem que, bé, cada un de nosaltres té el seu estil, allò que comentàvem abans, té el seu estil docent, no? I bé, hi haurà qui treballarà molt bé els contextos, i bé, magnífic. Hi haurà una altra persona que tot ho farà amb material manipulable, i una altra que ho farà a través de, no sé, d'àplets de GeoGebra, posem per cas, o el que es pugui fer, no? Doncs cada un té el seu estil. Es tractava de fer recobriment en diverses capes per ser multimodals, per parlar, diguem, llengües diverses, per connectar amb estils diversos, que tothom s'hi sentís acollit des del seu estil i fes la seva pròpia selecció, no? Perquè ens semblava que, per molt que un pugui dir aquesta és la bona proposta, bé, allò no passa d'arribar a un percentatge molt petit de professorat,
És a dir, a mi m'acostaria molt dir aquesta és la bona proposta. Jo diria que hi ha bones propostes, però em costaria molt posar un article determinat davant, m'enteneu? I per tant una cosa oberta, la multimodalitat per nosaltres era molt important. I després la qualitat, és a dir, que hi hagués una certa selecció, diguem, de fons d'aquests recursos. Què són les característiques? Cada un d'aquests elements, aquells avionets que volaven per sobre el currículum, d'alguna manera té aquesta informació. Bàsicament hi ha uns continguts, que això seria l'important, que hi ha el que anomenem nucli, que és un document pel professor, que té un màxim de dues pàgines, que diu perquè aquesta proposta es pugui portar a l'aula, ens sembla, aquests són els consells que l'autor, la persona que ha fet la proposta, els posa, no? Les idees que ell ha posat, i uns documents adjunts, que normalment poden ser guions per l'alumne. De manera estàndard serien guions per l'alumne, però també poden ser altres coses, àplets ja fets, etc. No? I després hi ha unes etiquetes que es poden classificar, nosaltres les tenim classificades en tres grups, i que són molt, molt clares, el títol, un petit resum, una imatge, el tipus de recurs, és a dir, tenim 8 tipus en aquests moments, però això pot canviar, és a dir, hi ha tipus com material manipulable, TAC, com contes, és a dir, contes que el nen pugui treballar des del seu ordinador, per exemple, i que tinguin conseqüències matemàtiques, és a dir, contes matemàtics, això, no oblidem que això cobreix des d'infantil fins a batxillerat. Això té importància, etcètera. És a dir, hi ha tipus que es podria ampliar, si volguéssim, però per ara, amb els recursos que hem anat entrant, veiem que els tipus són més robustos del que al principi ens semblava, és a dir, que aguanten bé. I després, naturalment, hi ha temes d'autoria, sempre hi ha l'autor del recurs i el col·laborador que l'ha entrat, que l'ha proposat, i vincles amb el currículum, els ancoratges, no? Que serien els ancoratges dels ítems curriculars. Un mateix recurs pot estar ancorat en molts llocs del currículum, això ja en som conscients. Paraules clau, a vegades no curriculars, la paraula fractal, per exemple, és una paraula ben present o que pot estar ben present i que en canvi no està al currículum, no? Però hi és aquesta paraula clau, per exemple. Connexions amb altres matèries i després una petita anàlisi també de competències i processos matemàtics, no? Sobre la utilització, bàsicament es podran fer cerques generals a través de paraules clau, etc., o cerques més vinculades al currículum, i podrà haver també visions amb taules, semblant al Google, una mica, potser una mica més maco, després ja opinareu, com veieu, us ho mostrarem. Avui serà el primer dia que mostrem l'ARC així en públic, no? En família, però una família àmplia. I després amb vista detallada, no? També hi ha dues coses, una són els fòrums i una cosa que ens fa molta il·lusió, que és una funció de densitat de recobriment. Crec que entre matemàtics ens entenem. És a dir, que cada ítem del currículum sapiguem quants elements els tenim anclats allà. No? I potser algun moment descobrirem que hi ha un ítem que no hi tenim res. M'enteneu, no? I que potser haurem d'anclar-hi nous elements, no? Sobre evolució del projecte, hi ha un esquema, perquè veieu més o menys com ha anat el projecte. Efectivament, com ha dit en David, va néixer en el CREAMAT, d'una manera molt humil, amb un equip de professors que s'hi va estar trencant el cap, més una persona que a través d'una beca, de col·laboració amb la facultat, va començar a ajudar-nos a organitzar la part informàtica. Després, ja impulsat des del Servei d'Innovació i Recerca Educativa, es va generalitzar a tots els CSIRES, d'alguna manera l'equip es va fer més ampli i aquesta persona va tenir més dedicació. I actualment ja amb l'Educat 1x1 ja s'incorpora també la necessitat de que hi hagin itineraris entre els elements i en aquests moments ja és un projecte que ja sobrepassa el CSIRES i és un projecte del Servei d'Innovació i Recerca Educativa i ja hi ha una empresa que el va desenvolupant i que el supervisa. Respecte a l'entrada de continguts, perquè és clar, aquesta és l'eina, però és clar, aquí hi ha d'haver avionets que volin per sobre el currículum, ja ens entenem, no? I això és l'essencial, no? De fet, nosaltres vam començar a introduir elements amb una primera versió de l'ARC només per matemàtiques. Actualment s'estan traspassant ja aquest nou ARC que és més robust, més potent i que ja és compartit de tots els CSIRES. I ja, bé, només a primer curs ja en tenim 140 elements traspassats. Cada element és una proposta didàctica robusta d'alguna manera. Per un costat hem comptat amb docents voluntaris, aquí haig d'agrair, doncs aquí hi ha persones en aquesta sala que ens han ajudat de manera absolutament entregada en aquesta idea i ho haig d'agrair.
i hi ha altres que no estan aquí, no? Després, també grups de treball a l'ICE de la Universitat Politècnica de Catalunya i de la Universitat de Girona han tingut dos grups de treball vinculats en aquest projecte, que també agraïm molt. Després, les llicències d'estudi. Hi ha hagut llicències d'estudi que han, diguem, aportat la seva feina finalment dins d'aquest projecte. I després hi ha encàrrecs. És a dir, al llarg d'aquest any s'han fet ja encàrrecs específics. Què s'ha encarregat? Deixeu-nos-ho fer a través d'unes preguntes. No? S'ha encarregat concretament recobrir el primer d'ESO per trams. Nosaltres, els matemàtics, ho tenim clar, no? Tenim 5 blocs, d'acord? Llavors, hem fet encàrrecs a cada un d'aquests blocs. I n'hem fet de 3 especialistes, una mica per assegurar allò de la multimodalitat, que fossin estils diferents. No? Es tractava, hem fet aquest esquema, no sé, es veu una mica, no? És a dir, que els 5 blocs, i veieu que hi ha elements que van recobrint cada bloc, no? I després hi ha itineraris. Aquests itineraris, ara en tenim 14 de fets, però de fets, diguem-ne, amb propostes encara amb fitxers Word o PDF. M'enteneu? Encara s'han d'acabar d'implementar. Els elements sí que hi són. Bé, qui ho ha fet, això? Qui ho hem demanat? Bé, nosaltres hem intentat, teníem aquest lema, propostes de xef, cuina de mercat. Ens interessava buscar profes que haguessin treballat amb eines digitals a l'aula, que tinguessin experiència, etc. No? I els demanàvem 10 propostes a cadascun per cobrir una part del currículum. 10 propostes que poguessin durar 2 hores de classe. Hem de confessar que hi ha propostes que duren 10 hores de classe, però bé, això hi ha de tot, no? Però que també fossin cuina de mercat. És a dir, que bé, que aquella proposta que ha fet, no sé, la Mireia López, posem per cas, no? Pues, jo, el que potser no sé tan GeoGebra com ella, pues ho pugui fer. M'enteneu, no? És a dir, que es pugui posar en el mercat general, no? Com són aquests encàrrecs? Bé, aquí ja ho he començat a descriure, eren per 2 hores, cada col·laboració té uns 10 elements, entre 8 i 12, no? I cada un recobreix un bloc. De manera que, diguem, de cop tenim uns 150 elements que recobreixen primer, que era el que ens interessava en aquell moment per fer front a donar suport al professorat que l'any que ve s'incorpora a primer d'ESO en aquest sentit. No? A part d'això, d'aquestes propostes, també s'ha buscat col·laboracions amb altres projectes que creiem que són molt valuosos i que d'alguna manera també es van, no, d'alguna manera, es van entrant a l'arc. En algun cas ja completament. Per exemple, les exemplificacions que s'han fet, no? I que avui mateix en Josep Lluís Canyadilla ens en parlarà, i que a la llarga s'incorporarà a l'ARC. Encara no hi és, però són cursos sencers, amplíssims, i en Josep Canyadilla avui ens el presentarà. Un altre projecte que està completament entrat a l'ARC a primer d'ESO és el projecte EDAT. El projecte EDAT és de l'Institut de Tecnologies Educatives del Ministeri i és molt, molt valuós. Potser algú de vosaltres recordarà en el NINC d'acompanyament de l'Educat 1x1, en un moment donat, hi va haver alguns professors que van dir volem crear-nos els nostres propis llibres, Cathy Soila, i a partir d'aquell moment hi va haver un grup que espontàniament va dir traduïm el projecte EDAT, que és molt bo, i el van anar traduint, l'han traduït al català. Doncs tot això ha estat després entrat en l'ARC, no? amb molta paciència i amb molta dedicació per part d'aquest grup de professors, però va néixer així. No? Està completament introduït el primer. I després, una tercera col·laboració de la que n'estem molt orgullosos, i aquí també hi ha representants de l'IDESCAT, de l'Institut d'Estadística de Catalunya, és l'Aprena Estadística. És un material també molt maco, aquesta tarda ens el presentaran. Realment és un dels grans materials que s'han fet en estadística. A mi em recorda aquell famós material de l'estadística en el vostre món que va causar història fa 10 o 12 anys, o potser més. Passa molt ràpid el temps. Doncs jo crec que aquest és un material que també farà història. Avui el veurem. Ja està vinculat a l'ARC, és a dir, ja està
també es pot treballar en comú, ai, diguem, tot en conjunt, però cada un dels seus elements ara ja estan vinculats a l'art, perquè, a veure, pot ser que en un moment donat, és veritat, anem justos, en un moment donat un li interessa treballar una determinada cosa, no? Llavors l'art ja l'indicaria, el dirigiria cap aquí. I finalment el procediment de difusió ja s'ha fet, però avui és la nostra posada de llarg, de veritat, avui estàvem nerviosos, estem nerviosos, ens fa il·lusió que us agradi, no? I però se n'ha fet, i en continuarem fent ara de manera encara més intensa, i la prevista són pues, jornades, màsters, cursos, etc. Precisament, deixem acabar, anunciant que al llarg dels propers mesos, bàsicament des de l'1 de juliol fins a l'1 de setembre, per part de l'empresa que està desenvolupant aquest tram de l'ARC, es faran una espècie d'enquestes demanant opinió de professorat. Doncs potser, si vosaltres ens ho permeteu, en alguns casos potser us demanarem si podeu fer alguna exploració i donar-nos l'opinió, si ens ho permeteu. Val? Durant aquest estiu potser rebreu algun email en aquest sentit, o ja en parlaríem. Val? Es tracta de fer camí, és una eina conjunta que ens sembla que pot ajudar-nos a tots plegats. Ara en Jorge ens ensenyarà l'ARC i una solució alternativa per començar aquests mesos. Gràcies. Hola, bon dia. Com ha comentat l'Anton, avui és el primer dia que mostrem l'ARC, aquesta versió, perquè fins ara havíem mostrat un ARC, diguéssim, que era com una maqueta en proves. Ho dic perquè aquí hi ha molta gent que ja havia vist l'ARC anterior, d'acord? I avui doncs, demostrem el que serà l'aplicació definitiva. Llavors, si us fixeu a l'entrada ja es veuen tots els logos dels CSIRE. Llavors, el que farem serà un recorregut com si fos un docent que està buscant algun material per portar a l'aula. Llavors, entrarem aquí on diu resultats com a taula. I aquí el que veiem és uns criteris de cerca i després, si baixem, el que veiem és una taula on hi ha uns components, diguéssim, bàsics per cada proposta didàctica, no? La imatge, el títol, hi ha les primeres frases de la introducció i després el tipus d'element, que ja veieu que, curiosament, hi ha molts que són TAC, no? Perquè hem fet aquests encàrrecs que comentava l'Anton, però també hi ha d'altres tipus, Llavors, si no fem cap cerca, clar, van sortint, la llista, que és bastant llarga, ara ja n'hi ha 200 o més introduïts d'elements, i van sortint segons es van introduint, no?, com a nous. Llavors, el que farem serà una cerca a través del currículum, d'acord? Llavors, anem aquí a etiquetes curriculars, escolliríem l'ESO, després el primer d'ESO, assignatura de matemàtiques. Per exemple, podríem escollir el bloc de numeració i càlcul. I dintre del bloc es despleguen aquí els subblocs que hi ha dintre del bloc i, per exemple, escollirem comprendre el significat de les operacions i, per últim, apareixen els ítems del currículum que estan dintre d'aquest subbloc. No? I llavors agafarem, per exemple, doncs, el significat i efecte produït per les operacions. Val? Llavors, es pot desplegar també i va sortint tot l'arbre, diguéssim, que hem anat escollint, no? Però ara ho deixarem així més reduït. Llavors fem aquesta cerca i ja surten les propostes didàctiques en forma de taula, molt simple, no?, que s'han anat introduint i que estan etiquetades segons aquest criteri. Ja veieu que són unes quantes, llavors a la dreta ja veieu que hi ha de tipus enllaç, de tipus tag, més enllaços, etc. Context de la vida quotidiana. Val? Llavors, si anem mirant les imatges, doncs potser em pot interessar aquesta que té monedes, no? i que comença dient la taxa de canvi d'una moneda respecte d'un altre serveix per comparar preus actuals. Doncs potser aquesta activitat em pot interessar. Llavors vaig a desplegar-la aquí. I aquí ja sobre el que diríem els components d'aquesta activitat en forma de fitxa. No? Hi ha una descripció
al començament, a l'introducció, on es parla que tracta sobre la taxa de canvi, però també sobre qüestions d'estadística. Llavors, això voldrà dir que si haguéssim fet aquesta cerca a través del buscant pel bloc d'estadística, també hagués sortit, perquè aquest element estarà enllaçat per diferents ítems, que és la imatge que abans mostrava l'Anton del currículum estès, no? I els elements volant i que estaven enllaçats. Aquesta és la idea, no? Tenim la imatge que hem vist abans. I llavors aquí hi ha les etiquetes adicionals, que és aquell esquema que abans mostrava l'Anton, i que llavors està dient quin tipus d'element, context general o de la vida quotidiana, les competències i els processos que es treballen específicament amb aquesta activitat i que l'autor d'aquesta proposta didàctica ha considerat que són els més rellevants per a aquesta activitat. Després també surten les relacions amb altres àrees. Si n'hi ha, doncs el Dani Bosch, que és l'autor, ens diu que aquesta activitat enllaça amb el coneixement de l'entorn social i ciències socials, per exemple, no? Llavors, ara passaríem a l'apartat dels components digitals. Trobem el nucli, que seria aquell document que va dirigit específicament al docent i que explica ja l'activitat d'una manera més àmplia i que cada autor té la llibertat d'explicar, diguéssim, com millor consideri, no? Després tenim els documents associats a l'element, que en aquest cas, què passa? Que si aquesta activitat està programada per dues o tres sessions, és possible que només amb el nucli l'autor no tingui suficient per explicar com desenvolupar aquesta activitat a l'aula. Llavors, aquí ell ha enllaçat un document que serà una explicació d'aquesta activitat, però més àmplia. Perquè el que sí que demanem és que el nucli, aquest document que va dirigit al docent, tingui com a màxim dues pàgines, perquè d'entrada, quan tu vols mirar si aquesta activitat t'interessa, no sigui una cosa molt, molt pesada i així. Si t'interessa, després hi ha més documents afegits, doncs ja tirem endavant, no? I després, en aquest cas, hi ha una sèrie de documents que van dirigits a l'alumnat, no? Hi ha un document de tipus DOC, que serà les activitats perquè faci a l'aula, també hi ha un full de càlcul que ell ha introduït i també hi ha un document, en aquest cas, que és un conjunt de pàgines web que es necessiten consultar per desenvolupar aquesta activitat. Val? Si, per exemple, accedim al nucli, val? Doncs llavors el títol era el canvi de moneda, preus en diferents països, i el Daniel que ha fet és... ha fet una introducció bastant llarga perquè és una activitat que està programada per diferents sessions. Val? Ha considerat posar els coneixements previs que cal per fer aquesta activitat, etc. Objectius, competències, continguts i processos, i al final haurà posat, evidentment, ha posat la llista dels documents adjunts que van lligats a aquesta activitat. D'acord? Doncs, de la mateixa manera que hem fet aquesta cerca a través del, com a exemple, del bloc de numeració i càlcul, doncs aquí podem canviar el bloc i fer mesura, per exemple, i llavors es van desplegant tots els subblocs i doncs el currículum, d'acord? Una opció que és bastant pràctica, que és una opció, diguéssim, més Google, no? Seria, per exemple, buscar paraules que estan contingudes a la descripció, no? Doncs ara faré una cosa, ara trauré els criteris, poso qualsevol, val? I suposant que jo busco, no sé, doncs activitats que continguin la paraula triangle a la descripció, no? Perquè estic treballant a terceres o triangles, però en comptes d'aturar-me amb el currículum, doncs jo vull buscar aquí quantes activitats n'hi ha que continguin aquesta paraula a la descripció, no? Doncs, per exemple, el triangle, doncs ja surt una llista bastant llarga, no? I bé, llavors mirem la imatge, el títol, la descripció, etc. D'acord? Bueno. Com ha dit el David, esperem que aquesta aplicació estigui ja enllestida pel 1 de setembre. Ara s'estan fent proves tècniques, s'estan fent proves també amb el disseny. Us puc dir que ahir no era tan vermell, era més blau. Però... una sorpresa de matí, de bon matí, d'acord? I clar, com que no sabíem ben bé quan estaria enllestida l'aplicació, llavors vam fer un pla B urgent
perquè sabien que el professorat estava buscant ja recursos per portar a l'aula i han de preparar el curs que ve, etc. Llavors, si aneu a la web del CREAMAT, que ja coneixeu aquí tots, suposo, no? Doncs llavors a la introducció teniu l'anunci d'aquesta jornada i també teniu una informació sobre com accedir a una taula que hem fet, que no és més que la idea primitiva del que era l'ARC, no? Que era això, era fer una taula, val? O sigui, quan van començar a parlar de l'ARC al CREAMAT, estan parlant d'una taula a la qual posàvem a l'esquerra el currículum desplegat i anaven afegint elements per la dreta. Val? I el Pep Ullosa diu sí, no? Això. Val? O sigui, aquesta era la idea primitiva de l'ARC. Val? Llavors, bueno, hem tornat a ella fins que està en gestió de l'aplicació i aquí el que trobeu són dues columnes, document per al professorat i document per a l'alumnat. O sigui, el que hem vist abans a l'ARC, aquí ho trobeu enllaçat, en plan enllaços de tota la vida. Val? Aquesta taula s'està fent molt llarga, cada dia s'està fent llarga, o sigui, cada dia entren 10-15 elements nous, val? I, però bueno, és útil. No? I a la columna dels documents per alumne teniu el tipus d'arxiu que està enllaçat. D'acord? I jo em sembla que ja està, no? D'acord. Vale.